Bona nit. Dijous marcat per les mobilitzacions sindicals. A Terrassa, centenars de persones han sortit avui al carrer. Tot un seguit de protestes contra la nova reforma laboral aprovada pel govern de Madrid i també en defensa dels convenis col·lectius. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La Cambra de Comerç ha donat a conèixer les 10 empreses guardonades amb algun dels premis Cambra 2013. 8 de les entitats premiades són terrassenques. S'impartiran cursos de català als treballadors de superfícies comercials d'alimentació. La iniciativa neix gràcies a un acord entre el Consorci per a la Normalització Lingüística i la Fundació SECOT Formació. Ja fa 18 anys que s'organitzen a Terrassa els Jocs Esportius Adaptats per a la Gent Gran. Avui s'ha fet una edició amb la participació de residències i centres de dia de tota la ciutat. Els sindicats s'han tornat a sortir avui al carrer. S'han convocat mobilitzacions arreu de Catalunya i a Terrassa centenars de persones s'han manifestat en defensa dels convenis col·lectius i també en contra de la nova reforma laboral. Centenars de persones s'han concentrat aquest migdia davant la SECOT, convocades per Comissions Obreres i UGT. Els sindicats plantegen una jornada de lluita en defensa de la negociació col·lectiva que creuen greument amenaçada. Denuncien que moltes empreses tenen paralitzats els processos de negociació esperant a que arribi una data, el 7 de juliol. Llavors, la majoria de convenis col·lectius perdran la ultraactivitat, és a dir, caducaran, i en poc més d'un any ho farà la resta. És una de les novetats que va introduir la reforma laboral. Abans, si no hi havia acord, el conveni anterior estava vigent fins a arribar a un nou consens. Ara el conveni decau i la plantilla es regeix per les condicions mínimes que fixa l'Estatut dels Treballadors. Aquesta jornada de lluita l'hem convocat per denunciar l'estratègia que té el patronal i el govern de bloquejar els convenis col·lectius que estan afectant a milers de treballadors i que, si no aconseguim que es desbloqueixi aquesta negociació i s'asseguin a la taula de negociació, els drets que perdrem els treballadors i treballadors d'aquest país ens retrauen a una època que no hem conegut des de la instauració de la democràcia. La plantilla de Correus és una de les que estan negociant les seves condicions laborals. No podien sumar-s'hi i per això han realitzat un esmorzar reivindicatiu a primera hora del matí. I els treballadors de l'Ajuntament han fet una assemblea al Raval. Aquesta jornada de lluita coincideix amb vagues en els sectors del metall, transport i agroalimentari i amb una manifestació a la tarda a Barcelona. Els sindicats insten la Generalitat a desplegar el marc català de relacions laborals previst a l'Estatut. Anuncien mobilitzacions sostingudes en el temps per evitar que els convenis col·lectius desapareguin. D'altra banda, la Cambra de Comerç de Terrassa ha fet públic els guardonats amb els Premis Cambra 2013. Són un total de 10 empreses de la nostra demarcació. D'aquestes, 8 són de Terrassa. L'entrega d'aquests guardons se celebrarà el proper mes de juny. 10 empreses guardonades amb els Premis Cambra 2013, dues firmes per a cadascuna de les 5 categories. 8 són terrassenques, una d'Olesa i l'altra de Sant Cugat. 40 firmes han presentat la seva candidatura als guardons. En la categoria d'internacionalització han estat premiades Veramal Tecnològic, de Terrassa, i la Senor Emul, d'Olesa de Montserrat. La terrassenca va ser fundada el 1964 i fabrica maons i teules i dissenya maquinària de línies de producció. L'any 2000 va exportar el 30% i el passat el 88% de la seva producció. Per la seva part, la Senor produeix i ven additius alimentaris, concretament emulsionants, distribueix a 50 països i exporta el 75% de la facturació. En la categoria de formació i coneixement, la Cambra reconeix a ECA Group, de Terrassa, dedicada al desenvolupament de solucions per optimitzar el consum energètic, i Agrupació Pedagògica Tecnos, la cooperativa de l'Escola Terrassenca del mateix nom, per gestionar el centre amb criteris empresarials. En la categoria d'impuls a la innovació, la recerca i el desenvolupament, es distingeixen dues empreses de la ciutat, Benair Ibèrica, que fabrica tubs de silicona, i BSN,
que desenvolupa software per a indústries audiovisuals. Fundació W3Net de Terrassa, impulsora de la campanya Transport Solidari per traslladar aliments entre empreses donants i bancs d'aliments de forma gratuïta, i Sigma Gestión Universitària de Sant Cugat han guanyat en la categoria de responsabilitat social corporativa. La FIAC i DOI Servicios Empresariales, les dues de Terrassa, han estat distingides com a millor iniciativa comercial i de serveis. I aquest cap de setmana arriba al Vallès Motor. El recinte Firal de Terrassa acollirà una nova edició d'aquest certamen. De divendres a diumenge, els visitants podran veure una àmplia oferta dedicada íntegrament al vehicle d'ocasió. 22 marques automobilístiques, 8 expositors, preus exclusius i 3.500 metres quadrats dedicats al vehicle d'ocasió. Tot això és el que ofereix la Fira Vallès Motor, que obre les seves portes aquest divendres a la tarda al recinte Firal de Terrassa. Es podrà visitar durant tot el cap de setmana amb entrada gratuïta. Aquest any tindrà horari seguit, des de les 11 del matí fins a les 8 del vespre. El certamen arriba a la 16a edició en un moment en què la venda de turismes viu una situació delicada a Catalunya. La matriculació de turismes i tot terrenys va baixar al març un 17% respecte al mateix període de l'any anterior. Davant d'això, una de les opcions és el mercat de segona mà. Per això, Vallès Motor comptarà amb la presència de les principals marques del sector, així com d'experts en automoció que oferiran els seus productes. Durant els 3 dies, els expositors presentaran preus exclusius de vehicles als visitants de la fira. L'objectiu és posar en contacte el sector automobilístic de Terrassa i altres localitats properes amb el públic de la província de Barcelona. A més, aquesta 16a edició del certamen tindrà activitats complementàries per als més menuts, que es faran a l'entrada del recinte firal. Inflables, tallers de manualitats i altres activitats de lleure amb monitors per facilitar la visita dels adults. L'any passat, Vallès Motor va rebre 1.500 visitants i va vendre 50 vehicles. Més coses. Conèixer el català també és important a nivell professional. Almenys així ho entenen el Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i la CECOT. Les dues entitats s'han signat avui mateix un acord per tal de fomentar l'ús de la llengua catalana entre els treballadors. Un conveni entre el Consorci per la Normalització Lingüística i la Fundació CECOT Formació permetrà impartir cursos de català als treballadors de superfícies comercials d'alimentació. L'han signat aquest dijous els seus representants en un acte que ha tingut lloc a la seu de la patronal i que ha comptat amb la presència del president del Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí, Amadeu Aguado. És un conveni que el que fa és reformar i reconèixer que la CECOT dona valor a la llengua com a element de competitivitat empresarial i que dona valor també al fet que els treballadors del seu entorn, de les seves empreses associades, tinguin més capacitat d'actuar en llengua catalana, que és la llengua del país. Les persones que dominen la llengua catalana, evidentment, tenen més possibilitats de promoció professional, i això és evident, és així, perquè és un requisit que es demana en gran part de l'activitat econòmica ja en el país, i per tant el que estem fent, promovent la formació en els àmbits, diguem-ne, laborals, és ajudar la gent que pugui tindre una promoció i un millor futur professional i econòmic. Personal docent del Consorci s'encarregarà de la formació del català a nivell inicial. En principi, els cursos s'oferiran en l'horari laboral dels treballadors i en les instal·lacions de la mateixa empresa. El nou conveni dona continuïtat a més de 10 anys de col·laboració entre CECOT i el Consorci per la Normalització Lingüística. Amadeu Aguado ha destacat la important tasca que s'està fent per normalitzar la llengua entre tots els col·lectius, però sobretot entre els nouvinguts, on esdevé un element indispensable per la cohesió i la integració. També els expliquem que la NASA ha atorgat un reconeixement a l'equip Astex. Es tracta d'un grup format per alumnes de la Universitat Politècnica de Terrassa. El seu projecte ha rebut el 5è premi en menció d'honor al concurs internacional convocat per l'Agència Espacial Nord-Americana. Els estudiants han fet un treball per controlar la trajectòria de l'asteroide Apophis, un projecte per detectar qualsevol anomalia en la seva òrbita, ja que l'Apophis té un 3% de probabilitats de xocar contra la Terra. En aquest concurs han participat més de 9.000 persones a tot el món i la proposta d'Astex ha estat reconeguda entre 65 equips seleccionats. Els terrassencs van elaborar el seu projecte en 48 hores, un dels requisits per presentar-se a aquest concurs d'abast internacional.
i l'Ajuntament de Terrassa ha creat un blog sobre salut comunitària, una forma de donar informació i facilitar també la participació a través d'internet. Així doncs, la ciutadania podrà fer les seves propostes de salut i compartir-les a través de la xarxa. Promoure la millora de la salut entre la ciutadania. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament crea un nou blog sobre salut comunitària que facilita informació i promou la participació ciutadana en accions de millora del benestar. Diferents apartats configuren tota la pàgina, entre les quals destaca la secció de participació, on es convida els ciutadans a fer propostes de salut per compartir-les amb la resta d'usuaris. A banda del Laboratori d'Idees Ciutadanes, el blog inclou informació sobre el programa TAO, que busca prevenir l'obesitat infantil a través de la promoció d'hàbits saludables entre la població de fins a 12 anys. En aquest programa hi participen 18 centres escolars. En una altra secció es tracta la salut sexual, un apartat on destaca l'exposició AISEC Jove, que recentment ha produït el Servei de Salut de l'Ajuntament junt amb els professionals dels serveis sanitaris del Consorci de Mútua i que participen en el programa Salut i Escola. Un altre dels apartats es dedica a les drogues i inclou el pla local elaborat pels agents que treballen en l'àmbit de prevenció de les drogodependències. En un altre espai s'anirà informant de les novetats i activitats puntuals de rellevància que en matèria de salut l'Ajuntament organitza. Els expliquem ara que la Generalitat acumula un deute molt important amb els hospitals concertats de Catalunya. De fet, a 31 de març d'aquest any, el govern devia més de 430 milions d'euros als centres sanitaris. 27 d'aquests milions és l'import que correspon a l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa. Així ho ha reconegut el conseller de Salut, Boi Ruiz, en resposta a una pregunta en seu parlamentària. A més, el conseller també ha explicat que aquest any el govern reduirà les tarifes que paga pels concerts sanitaris, una xifra que baixarà en un 4,6%. I no deixem Mútua de Terrassa. El centre ha acollit avui una jornada d'actualització en pneumologia per l'atenció primària. És el segon any que s'organitzen aquestes sessions. Enguany s'ha analitzat l'asma bronquial. La jornada està adreçada al personal sanitari d'atenció primària i l'objectiu és aprofundir en els coneixements sobre aquesta patologia respiratòria i també el seu tractament. El doctor Josep Lluís Heredia, cap del Servei de Pneumologia de Mútua, ha moderat la primera sessió. La segona ha anat a càrrec del doctor Bienvenido Barreiro, metge adjunt del mateix servei de la Mútua Terrassenca. I avui s'han celebrat els Jocs Esportius adaptats per a la gent gran. Al certamen participen les residències i també els centres de dia de Terrassa, una bona forma de mantenir aquest col·lectiu de la tercera edat en contacte amb l'esport i amb l'activitat física. Ja fa 18 anys que les residències de gent gran i centres de dia de Terrassa es reuneixen per competir en els Jocs Esportius adaptats per a la gent gran. Hi participen 8 membres de cada centre i la ubicació ha anat canviant amb els anys. Aquesta vegada l'escenari de les proves ha estat el centre cívic Montserrat Roig a Can Anglada. Durant el matí tots han hagut de demostrar les seves habilitats a l'hora d'encistellar la pilota, jugar a la xarranca i en d'altres activitats adaptades a les seves capacitats. Bueno, difícil es de lo aro. Ese de lo aro, ese sí que estaba difícil. Pero lo demás bien. Sí que me gusta mucho. Y lo he metido casi todo. Al centre de dia de Can Anglada, aprofitant que jugava a casa i tenia el factor pista a favor, s'ha endut la victòria per davant de la llar Fundació Carles Folguera. Yo no discrimino ningún centro, pero yo apoyo por el que estoy. Apoyo por el que estoy. Y solo vengo a mediodía, ahora que hoy tenía un privilegio, me dice, no, hoy vienes desde por la mañana. Y yo apoyo por el que estoy. L'esport i l'activitat física resulten un factor molt important per al manteniment de les capacitats motores i cognitives a aquestes edats. La finalitat és donar a conèixer doncs, que aquesta gent institucionalitzada doncs, bueno, encara està activa i pot fer moltes coses. No? Treballem molts objectius a nivell cognitiu, a nivell físic sobretot, perquè les diferents proves que realitzen són físiques, treballar força, la resistència, habilitats motrius, amb les extremitats superiors, etc. Al final hi ha hagut diplomes per als nous centres que han participat en els 18è Jocs Esportius Adaptats per la gent gran. I en esports, Sant Cugat acollirà la Copa Intercontinental de Futbol 7 per a persones amb lesió cerebral. Serà del 27 de juliol al 10 d'agost. La competició, apadrinada pel futbolista terrassenc Xavi Hernández, reunirà jugadors provinents d'arreu del món.
Sant Cugat serà la seu aquest any a la Copa Intercontinental de Futbol 7 per a persones amb lesió cerebral. Es celebrarà del 27 de juliol al 10 d'agost i participaran 320 esportistes i personal tècnic de 16 països d'arreu del món, d'Europa sobretot, d'Amèrica i també del Japó. L'organitza la Federació Esportiva Catalana de Paralítics Cerebrals. L'afluència de gent a la presentació ha estat massiva i ha desbordat el Saló de Plens de l'Ajuntament. I és que el projecte la padrina el jugador del Barça, Xavier Hernández, com a ambaixador de la Caixa, principal entitat col·laboradora. Que disfrutin, que s'ho passin bé, que estem aquí per disfrutar. Es tracta d'un Mundial, evidentment, tots els esportistes participants estaran molt il·lusionats, tothom vol guanyar, però el més important és que disfrutin, que s'ho passin bé, que gaudeixin de la ciutat, de Catalunya i de tot en general, que en definitiva estem per això, per disfrutar. El desconeixement fa que moltes vegades la societat s'aturi i des de la federació creiem que és necessari trencar aquestes barreres. La Copa és un esdeveniment esportiu de màxim nivell internacional, però sobretot, i vull que ho recordeu tots, és competició. I la competició d'alt nivell també la practiquen les persones amb discapacitat. Cal que la societat en sigui conscient d'això. Un cop presentada la Copa, en Xavier Hernández ha jugat a futbol 7 durant uns minuts amb algun dels nens que participaran al torneig. El futbol 7 és una disciplina que està inclosa com a modalitat en els Jocs Paralímpics. L'Ajuntament de Sant Cugat s'ha volcat completament en l'organització de l'esdeveniment. Prop de 500 voluntaris ajudaran en el bon desenvolupament de les competicions i en facilitar l'estada dels jugadors i cossos tècnics. Totes les competicions es desenvoluparan a la zona esportiva municipal Jaume Tubau i al camp de la Guinardera. I parlem ara de rugbi. Els Carboners de Terrassa continuen amb la feina de difondre aquest esport a la nostra ciutat. De la mà del Consell Esportiu i també de la Federació Catalana de Rugbi han fet una jornada d'iniciació per als més joves. Aprendre a córrer, a desmarcar-se i, sobretot, a passar l'ovalada. Dissabte, el pavelló municipal de Can Jofresa va ser l'escenari del programa Junior Touch, una de les novetats incloses aquest curs dins el programa multiesportiu del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa i que pretén apropar els joves al rugbi. La jornada, que va comptar amb el suport del Club de Rugbi Carboners de Terrassa i de la Federació Catalana de Rugbi, s'havia de fer a les pistes d'atletisme, però la pluja del dia abans va deixar la gespa de recinte impracticable. Tot i fer-ho a l'interior del complex esportiu, una seixantena d'alumnes de primer i segon de primària de 12 escoles de la comarca van gaudir d'aquesta iniciativa adaptada a l'edat dels participants. La nostra escola principalment juguem a rugbi, però pels més petits volem incorporar aquesta nova modalitat, que és el Junior Touch, on no hi ha contacte, i pels pares és més fàcil poder dedicar-se a aquest esport, perquè sempre el contacte fa una miqueta més de por, i volem començar amb nens ben petits, que puguin anar creixent, que creixi la nostra escola i que acabin en el nostre equip masculí o femení. Ens van proposar la possibilitat de poder fer alguna actuació conjunta per poder promocionar l'esport dintre de la ciutat i nosaltres, que estem, bueno, com a Consell Esportiu, estem oberts a escoltar qualsevol tipus d'actuació que hi hagi dintre d'un esport i vam trobar que el touch, que és una adaptació molt lúdica del rugby en si, on no està permès el contacte, doncs era molt adequada per aquest tipus de públic que tenim, que són els nens de primer i segon. Familiarització amb l'ovalada i motricitat amb la pilota en grups reduïts van ser alguns dels exercicis i jocs que aquests alumnes van realitzar en aquest tastet esportiu. L'objectiu és que les escoles el puguin introduir dins de la seva activitat curricular. I d'altra banda, aquest cap de setmana s'ha organitzat la tercera edició de la jornada esportiva de l'Esportiu Can Anglada, una iniciativa que compta amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa i també del Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Un total de 6 equips de la ciutat han participat en aquesta jornada, tant en categoria masculina com en femenina. Tots van poder gaudir d'un matí de futbol sala, on el més important era fer esport i passar-s'ho bé. De fet, el certamen vol reforçar vincles entre joves d'edats i de cultures diferents. A banda dels partits, també hi havia animació, musical i lliurament de premis per a tots els participants. Un exemple clar d'integració a la nostra ciutat. Salvador Marbà porta 15 anys com a sagristà a la catedral del Sant Esperit. Tota una trajectòria que li ha aportat experiència i també moltes vivències. Per aquest motiu, ara ha decidit recollir tota aquesta etapa en forma de llibre.
15 anys de sagristà és un recull de vivències de Salvador Marbà que ara plasma en un llibre i que s'ha presentat aquest dimecres a la Biblioteca Central. Marbà fa un minuciós repàs al dia a dia de la seva feina de sagristà al Sant Esperit, on hi va arribar, diu, gairebé per atzar. Una mica d'explicació de lo que es fa a dins de la catedral, les coses que es necessiten per preparar la missa, com pot ser el calze, la patena, el pa, el vi, i també si el senyor bisbe doncs ve a fer confirmacions, també tot el que es prepara per la confirmació, que és la casulla, el bàcul, el solideu i aquestes coses que el senyor bisbe necessita. Molta gent del carrer, diguem-ho així, no coneix la tasca del sacristà. I aquest llibre doncs, explica bastant el que fa el sacristà i aquestes coses. A través de la seva experiència professional i la tasca diària, el lector descobreix la feina de la sagristà i l'entorn de l'església en què es mou. També hi ha un apartat dedicat a les anècdotes o fites importants, com el canvi de basílica o catedral. La professora de l'UPC, Anna Solans, que n'ha fet la presentació, ha dit que Marbà s'acosta a la trobada amb Jesucrist, amb la seva contribució discreta i humil a la litúrgia. Salvador Marbà va néixer a Terrassa el 1950 i va ser cap administratiu d'un grup d'empreses familiars. És pilot privat, està casat i té 6 fills. El 1998 va entrar com a sagristà a la parròquia del Sant Esperit. Marbà també ha escrit Opuscle, el nostre peculiar missatge, i les meves converses amb un recull de diàlegs amb persones de diferents àmbits. D'altra banda, la revista digital Paper de Vidre va néixer l'any 2002. Actualment té un miler de socis que la poden llegir a través de la seva pàgina web. El 2005 es va editar un primer llibre amb entrevistes i treballs dels col·laboradors. Ara arriba un segon llibre, Paper de Vidre, una nova polida, amb entrevistes, articles i molts continguts. La presentació s'ha fet a Terrassa, la ciutat on va néixer la revista i d'on són la majoria dels seus primers col·laboradors i lectors. L'acte s'ha realitzat al restaurant damunt un cel de fils. La revista Paper de Vidre vol ser un punt d'acollida per a nous enfocaments sobre cinema, literatura o problemàtiques socials. A més, s'inclouen reportatges, entrevistes, relats curts i articles d'opinió sobre temes molt diversos. I aquest dimecres també s'ha presentat una nova edició de la revista Vallesos. La guerra de successió a Terrassa o la bruixeria al Vallès són alguns dels temes que apareixen en aquest nou número de la revista. Presenten al convent de Sant Francesc una nova edició de la revista Vallesos, coincidint amb un article que publica sobre l'assalt de les tropes borbòniques a Terrassa el 1713. En aquest número, a banda d'entrevistes amb l'actriu Emma Vilarassau, l'activista de l'Assemblea Nacional de Catalunya Carme Forcadell i el trompetista terrassenc Josep Maria Ferràs, destaca la commemoració dels 300 anys del saqueig de la ciutat i la tradició de la bruixeria a la comarca. Les tropes borbòniques van entrar, segons diuen les narracions de l'època, doncs a sang i foc a Terrassa. Van saquejar i van destruir tot el que van poder, i es pot dir doncs que aquest any commemorem, que no pas celebrem, commemorem aquest 300 aniversari. La carpeta central, per tant els 5-6 articles que donen cos a la revista, es centra en la terra de bruixes, que en diem. De tot el Vallès se'n van penjar una setantena, 68 per ser exactes, doncs curiosament totes acabàvem dient exactament el mateix. Vol dir que sota tortura la gent diu el que vol el torturador, i en aquest cas els feien dir doncs que es trobaven, que venia un boc, que anaven pel cel, que feien caure tormentes, etc. A l'acte hi han participat alguns dels protagonistes d'aquest número, com ara l'autor de l'article sobre la guerra de l'11 de setembre, Jaume Valls, i el presentador Oriol Carreras, que ha entrevistat el trompetista Josep Maria Ferràs. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha destacat la contribució de la revista a difondre la tradició de la comarca, i Valentí Grau ha fet un repàs a la història del jazz a la ciutat. Vallesos és una revista semestral que s'edita al Vallès Oriental i Occidental amb una mirada profunda i arrelada al territori. Des de la primavera de 2011 n'han sortit 5 números amb personatges rellevants i riques històries col·lectives i personals.
Doncs ja som a punt d'acabar. I avui ho farem amb música. L'Orquestra Simfònica del Vallès ha actuat aquest dimecres a Sabadell, un concert que ha comptat amb la col·laboració dels alumnes dels conservatoris de Terrassa i de Sabadell. Amb la seva actuació arribem al final. Serà fins demà a la mateixa hora. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.